Fa més de 9 segles, Bru de Hartenfaust i 6 homes més s'endinsaren per este bosc de França, Chartres. És així com naix l'Orde de Cartoixa. I així és on també comença les cartoixes valencianes. Encara que l'origen de la fundació es remunta a l'any 1084, continua sent una gran desconeguda. Per això, la intenció de la sèrie és explicar el seu naixement i la seva evolució per tot el món. Visitarem cadascuna de les cases valencianes i, com no, la Gran Chartres, la mare de totes elles. Ens acompanyen? Bru, sacerdot de Colònia, a Alemanya, era qui dirigia el grup. Gràcies a la donació d'unes terres per part del bisbe de Grenoble, el grup de monjos va complir el seu desig, retirar-se del món i portar una vida de plena entrega a Déu. Avui encara es conserva la primera capella que construïren en un paratge aïllat i de difícil accés. Puisque nous sommes au lieu-dit Casalibus, dans la chapelle de Casalibus. En este lloc, a la capella de Casalibus, Sant Bru va crear l'any 1084 unes primitives ermites amb la finalitat que habitara i començara el seu ermitatge el primer grup d'esta comunitat. Puisqu'il était accompagné de 6 moines, viennent vivre ici et commence le premier ermitage. Donc ici, ce lieu a été habité par les... Els monjos, els pares i els germans, habitaren la zona fins al 1132, data en què una llau destruí les primeres ermites o cabanyes de fusta. Queden d'elles la pedra que es troba ací. És la pedra de la fundació en la qual Sant Bru va fer els seus primers oficis. De la fondation, et c'est la pierre sur laquelle Saint Bruno a fait ses offices. Donc sur cette pierre que nous avons vue de Saint Bruno, en aquestes pedres hi ha gravades en l'interior 7 estreles que representen els 7 monjos que vingueren a l'ermita, és a dir, Sant Bru i els seus 6 acompanyants. És un símbol que apareix molt en el món cartoixà. En concret, en esta regió és molt important, ja que Hug, bisbe de Grenoble, que es convertirà en sant, va tindre un somni temps abans de l'arribada de Sant Bru. Va veure 7 estreles que l'acompanyaven al desert de la Cartoixa. Les 7 estreles representen la creació de l'ordre i l'arribada de Sant Bru. La creació de l'ordre i l'arribada de Sant Bruno ici. A només quilòmetre i mig d'este temple es troba la seu de l'ordre, la Gran Cartoixa. Actualment, prop de 30 monjos habiten el monestir. Tota l'arquitectura del monestir és simbòlica d'esta vida. El claustre, el cementiri, les cel·les, l'església, per a la vida solitària i una altra part per a la vida comunitària, amb els germans, amb els tallers i amb tot allò que és necessari per a la vida en comunitat. Encara que la Gran Cartoixa es va construir en un emplaçament més segur que el de la primitiva capella de Nostra Senyora de Casalibus, els seus 950 metres d'altitud fan que el lloc es convertisca en una zona inhòspita. D'esta manera, oferís l'aïllament que tant desitjava el mestre Bru. El monjo de Colònia fou canonitzat l'any 1514, i és que encara que Sant Bru no pretenia crear un nou ordre religiós, el mode de vida desenvolupat en Chartres es va estendre des d'aquest moment per tot el món. El primer país testimoni de la seva expansió al segle XI va ser França. Tanmateix, l'època daurada de l'orde de Sant Bru va arribar 200 anys després, quan es van fundar durant el segle XIV 106 cases. Buenos días. A 12 quilòmetres de Barcelona viuen els cartoixans de Montalegre, un dels 4 monestirs de l'orde que romanen oberts a Espanya. La comunitat de monjos, que continua sent testimoni viu de les regles de Sant Bru, es troba actualment dirigida pel pare Manuel María Mendoza. Nosotros nos hemos distinguido siempre por que nunca se nos
reformó porque nunca nos hemos reformado. Hemos sido muy fieles a nuestros orígenes. Hemos introducido lengua vernácula, que antes del concilio era todo en latín, nuestro canto y todo era en latín, y hemos abierto la mano en muy pocas cosas. Nuestra reforma ha sido más bien muy limitada. La Cartoixa de Santa Maria de la Defensión, a Jerez, albergà una comunitat de monjos fins al 2001. Ara són religioses les que omplin d'oració i silenci el complex. No obstant això, els que han seguit els manaments de l'Orde de Sant Bru mai no els obliden. Eix és el cas del pare Enrique Hernández. Es singular ese adagio que existe, Cartusia nunca reformata, que nunca deformata. La Cartuja, en los 9 siglos de existencia que tiene, nunca se reformó, como ha pasado con otras órdenes religiosas, con los carmelitas, los franciscanos, que nunca se reformó. Vida contemplativa pura. Estamos dedicados a la oración y dentro de la vida contemplativa pura somos eremitas. Aunque estamos aquí en el monasterio, pues no es todo en común, sino que estábamos cada uno en su celda, solitarios, salimos 3 veces al día al coro. Lectura espiritual, oración sobre todo, toda la que queramos, porque nuestro estatuto nos dice ahora trabajo manual, pero el que quiera hacer oración también puede hacer oración y dejar el trabajo manual. O sea, para la cuestión de oración, que es la comunicación más directa con Dios, no nos pone el estatuto límites. Aquí es una vida tranquila la que llevamos. Aquí uno que no tenga vocación no dura 2 días, porque hay mucha diferencia hoy día entre la vida de fuera y la de dentro. Hay mucho choque, la vida se lleva de estrés, de precipitación y eso, y mucha actividad. La vida cartujana es una mezcla feliz, diría yo, de la vida monástica y de la vida ermitaña, eremítica. Tiene las ventajas de una y de otra y obvia los inconvenientes de una y de otra. Eso fue el gran acierto de San Bruno, que por cierto no escribió reglas. I és que va ser el 5è prior general, Guigo, i no el monjo de Colònia, qui va escriure cap a l'any 1127 les Consuetudines Cartusiae, els costums de la Cartoixa. Que estamos todo el día casi inmolando nuestra voluntad, porque estamos en la celda cada uno, siguiendo un horario que nos lo dan los superiores, que está bien equilibrado, pero que a veces te manda a hacer una cosa que en ese momento no te apetece. Entonces esa inmolación de la voluntad es lo que más vale, es lo que solamente lo ve Dios, pues estamos solos y si lo hacemos no podemos hacerlo más que porque me está viendo Dios. Mucha gente quizás por falta de formación, pues ¿qué hacen ahí metidos? Todo el mundo a primera fila, pero si no hubiera esta retaguardia poderosa que somos la vida contemplativa, la primera fila no podría actuar. O sea, ¿qué pasaría en una guerra si no hubiera más que primera fila, una vanguardia, pero después no hubiera una intendencia detrás enviando las balas, las bombas, incluso la comida, aunque sea menos significativo? La primera fila se hundiría. Les raons que expliquen l'existència i l'evolució de l'orde es troben també als llibres que es conserven a les biblioteques cartoixanes. Encara que n'hi ha exemplars sobre l'art, les ciències o la literatura, les publicacions que estan a disposició de qualsevol monjo són majoritàriament religioses. I gran part de temps nosaltres la dediquem a la lectura i a la meditació de la paraula de Déu. Per tant, llavors, gran part de llibres estan dedicats a la Sagrada Escriptura. Els monjos venen a buscar més llibres per completar la seva formació bíblica i per ajudar-los a aprofundir més
la paraula de Déu. Un important volum dels llibres destaquen per la seva antiguitat. Molts d'ells arriben al monestir procedents de col·leccions particulars o fins i tot d'altres fundacions de l'orde. Per això, el treball de conservació i enquadernació de volums que es porta a terme a la Cartoixa permet que aquest llegat no es deteriori. Quan fullegem aquests llibres ens emocionem molt de veure que, clar, són tan antics i que en aquell temps, precisament, vagin aconseguir una edició i una enquadernació tan important. 1742, clar, realment són 4 segles. L'any 1194 naixia, segons el desig del rei Alfons II d'Aragó, Escaladei, la mare de totes les cartoixes espanyoles. El lloc triat per a la fundació va ser este tranquil paratge envoltat per muntanyes a la serra de Montsant, a Tarragona. El fet de ser el primer monestir cartoixà espanyol va suposar que tingués un paper protagonista i decisiu en l'expansió de l'orde a tota la península ibèrica. Progressivament, els cartoixans construïren i habitaren nous monestirs per tot el territori. En total, 22 cases de l'orde es van instal·lar en terres espanyoles al llarg dels segles. Després d'haver fundat 5 cartoixes a la Comunitat Valenciana, es va crear en la dècada dels 60 Santa Maria de Benifassà, l'últim monestir espanyol i l'únic de monges cartoixanes. Elena Barlés, especialista en l'orde cartoixà, ha estudiat entre altres el monestir de la Immaculada Concepció a Saragossa. El complex manté l'estructura i les dependències, per la qual cosa continua sent un exemple de construcció cartoixana. Mira, aquí tenemos la procura. Aquí había almacenes, había establos de dedicación agrícola, ganadera, y luego en la parte superior estaban las pequeñas habitaciones de los hermanos. Eran también celdas, porque el hermano también tiene una vocación contemplativa, también se dedica en su celda a rezar, pero obviamente no con la dedicación que tienen los padres, que es una vida de continua oración. Y ahí enfrente, justo enfrente, tenemos la hospedería. La hospedería era el lugar donde daban la bienvenida, donde hospedaban, como su nombre mismo indica, a los grandes visitantes de la Cartuja, no muchos, ricos hombres, benefactores de la Cartuja, o por ejemplo, pues personajes eclesiásticos importantes, o cuando venían algunos cartujos de otros monasterios, pues eran hospedados en aquel lugar. En la parte superior había habitaciones, un pequeño salón, había una capillita obviamente, y en la parte inferior había una bodega. Aquí tenían las grandes bodegas los cartujos, porque no comían carne, pero tomaban vino. Si quieres vamos a la iglesia. Muy bien. Vamos para allá. A nuestra espalda tenemos la iglesia que es la dependencia más importante de cualquier cartuja. Es un edificio grande en dimensiones, donde los cartujos, los benefactores echan el resto. Es la casa de Dios y el centro de la vida monástica, y de allí su realce. Y detrás de la cabecera de la iglesia se encuentra el gran claustro, que es el segundo corazón de la Cartuja, el claustro en torno al cual se encuentran las celdas. La Cartoixa de Montalegre no té misteris per a Manuel Menarde. Este arqueòleg ha investigat i analitzat els trets més característics del convent de Barcelona, els quals també s'observen en la resta de monestirs de l'orde. Todas las puertas de la Cartuja tienen cerradura. Esta cerradura se abre con una única llave, es una llave maestra que abre todas las puertas que se han hecho, las del archivo, las de la silla, es decir, la bodega y donde tienen los alimentos, y las del tesoro, que es donde tienen las reliquias y los demás objetos de culto de la Cartuja. Entonces, el panel para meter la llave tiene en la parte inferior una media luna para que de noche, claro, ellos iban con pequeñas linternas de aceite, ¿no? Ya las veréis, y entonces simplemente a tacto localizas, metes la llave, y en la caja subes, das un tercio y ya estaría hecha la cerradura. Al voltant del claustre major, on es troba el cementiri cartoixà, estan distribuïdes les cel·les dels monjos. Es tracta de construccions independents amb diferents estances que poden arribar a tindre una superfície total de més de 200 metres quadrats. Per a diferenciar cadascuna de les cel·les, s'utilitza una lletra de l'abecedari il·lustrada en el començament d'una frase bíblica gravada a la porta. Una finestreta servirà perquè els monjos reben el menjar.
Este es el lugar donde tiene sus oraciones y demás. Y esta es la cama. Como veis, es muy sencillo todo. Y esto es el taller de estudio donde ellos, cada uno hace la especialidad que quiere. La orden cartujana, una de sus características es que todos los conjuntos monásticos viven dos tipos de monjes. Por una parte son los hermanos y por otra los padres. Los padres son aquellos que se dedican únicamente a la contemplación, a la oración. Pero claro, para que esos padres puedan tener esa vocación y la puedan desarrollar, tiene que haber otros miembros de la comunidad que se dediquen a los trabajos productivos, en las relaciones con el exterior, que permiten la subsistencia del conjunto. Ellos tienen el ministerio sacerdotal, celebran misa y confiesan que son los actos principales del sacerdote. Pues en cuanto a los demás, los votos son los mismos los dos, padres que hermanos. Ellos tienen varias horas al día que se dedican a los trabajos manuales. Son monjes como nosotros, en todo, el vestido, en la comida, en todo es igual a nosotros, acuden al coro con nosotros, cantan con nosotros exactamente igual, y ellos santifican su vida, sobre todo con este trabajo manual que hecho por amor de Dios, pues también se convierte en méritos para la Iglesia. Yo era cocinero en Jerez, tuve 27 años de cocinero. Después también ayudo a la sastrería, porque el hermano, como el que era sastre, se ha quedado ciego prácticamente, y el otro no le pudo aprender, pues voy yo y le ayudo. Abans de poder vestir l'hàbit cartoixà, l'aspirant haurà de conviure durant un període de temps al monestir. D'esta manera es formarà i prepararà per a la nova vida com a monjo. Primeramente una prueba, como un simple aspirante, que acude al coro y demás, pero va vestido de seglar y nada. Y puede estar un mes probando, por ejemplo. Después ya cuando dicen, bueno, me decido, quiero, pues entonces comienza el postulantado, ya se le pone una capa negra, acude al coro con una capa negra, pero todavía vestido de seglar. Este postulantado puede ser entre 3 meses y 1 año, y después ya si dice, me decido, me gusta, esto es lo mío, pues entonces se le da el hábito, comienza el noviciado, que son 2 años, pero cada vez que termina un periodo de esto, la comunidad vota, el maestro de novicio informa sobre él, cada uno puede allí libremente exponer la opinión que tiene de él, porque hemos estado observándole y viéndole, y si hay mayoría de bolas blancas, pues pasa adelante. Eixa i altres qüestions seran decidides mitjançant un sistema de votació democràtic. ¿Veis? Esto es con 2 cajoncitos, una copita. Entonces se pone esto, pasa uno y cogen 3 semillas para cada monje, la blanca, la negra y la roja. A la hora de votar coge la que cree conveniente y la echa, y al final se saca el cajón, se hace el recuento y lo que sale se toma la decisión sin que nadie replique nada. Democracia. Després d'haver fundat més de 20 cases a la península ibèrica, l'esplendor de la Cartoixa es va anar perdent. La desamortització portada a terme pel ministre Mendizábal l'any 1835 va ser en la majoria dels casos la raó per al tancament. Només 5 comunitats de cartoixans han sobreviscut a totes les crisis. El doctor James Cook, de la Universitat de Salzburg, és el màxim expert mundial en temes cartoixans. Els estudis que ha publicat al llarg del temps sobre l'orde de Sant Bru estan avalats per la seva experiència com a cartoixà al monestir de Serignac, a França. I spent basically a year before entering the order in Serignac, and I spent now... Vaig estar 6 anys a la Cartoixa de Serignac i durant tot aquest temps no vaig saber res del que estava passant al món, perquè els meus pares no vingueren mai a visitar-me. My parents never came to abroad, they never
Els meus pares no comprenien les meues idees monàstiques. A més, no tenia periòdics, ni televisió, ni ràdio. A més, els pares s'oblidaren de dir-me que hi havia un punt on es podia traure aigua calenta, de manera que vaig estar 3 anys sense aigua calenta. Tampoc tenia un espill per afaitar-me i va ser catastròfic. Els pares s'indignaren i em repetien que m'havia d'afaitar millor. Va ser un escàndol que em deixara la barba visible. Finalment, l'interès de Hogg per investigar l'or de Cartoixà el forçà a deixar el monestir. L'any 1970 va fundar Analecta Cartusiana. Es tracta d'una sèrie de publicacions centrades en el món de la cartoixa, on també ha sigut reflectida la història dels monestirs valencians. Les cartoixes valencianes de Valldecrist, Portaceli, Aracristi van ser exemplars en l'orde i jugaren un paper significatiu en la història cartoixana en general. And they played a significant part in Carthusian history in general. Portaceli certainly was one of the... Certament, Portaceli va ser una fundació primerenca i va tindre un paper significatiu en la història cartoixana. Va ser un centre espiritual molt important a la província de València des que es va restablir. Valldecrist fou una cartoixa extremadament important en l'edat mitjana i els capítols generals de l'orde es portaren a terme a Valldecrist entre 1411 i 1417, quan va morir Bonifaci Ferrer. Aracristi també va ser una cartoixa significant en l'època moderna, fins que va desaparèixer l'any 1835. Encore aujourd'hui, de façon incroyable et de façon fascinante. Encara avui, de manera increïble, fins i tot fascinant, hi ha homes que segueixen les regles de Sant Bru. Malgrat la revolució i les guerres, viuen amb el mateix mode de vida que els cartoixans decidiren dur en el segle XI. Que les Chartreux ont décidé au XIe siècle. Crec que desafortunadament els cartoixans continuaran descendint. És extremadament difícil avui en dia per a la gent jove considerar la idea d'entrar en un ordre monàstic. L'ètica i els valors de la vida moderna fan que la transició a la cartoixa siga una experiència extremadament problemàtica. Mi deseo que vinieran muchos jóvenes que perseveraran y que todo fuera aumentando en número, pero es una vocación un poco especial porque el hombre más bien es comunicativo por naturaleza. Al hombre le gusta comunicarse con otros hombres y lo nuestro es un poco contracorriente, es apartarnos de los hombres y meternos aquí y más bien comunicarnos con Dios. L'orde, al llarg de la seva història, ha fundat més de 260 cases per tot el món. D'elles, en l'actualitat, només en queden obertes 23. Encara que hi ha projectes per obrir-ne de noves, la situació fa que les vocacions siguin més que mai indispensables perquè l'orde cartoixà puga sobreviure.